Paulo Coelho. És un autor molt important, ja que els últims anys les seves obres han sigut de les més venudes. El llibre tracta d'una noia que té una bona vida i no té problemes. Freqüenta els bars musicals i està rodeada de nois. Però un dia sent que té un buit a la seva vida i decideix suïcidar-se. El llibre m'ha agradat perquè tracta temes molt durs i complicats i t'ensenya a valorar la vida. Recomano a tota la gent perquè és un llibre que et fa pensar i també a cuidar el que tenim i a valorar-lo.